El Parc de Negocis ha acollit la segona edició del Viladecans Networking Day. Aquesta activitat, organitzada per l'Ajuntament en col·laboració amb l'empresa Goodman i el Delta Business Center, té com a objectiu facilitar el contacte entre empreses de la ciutat. Finalitat que comparteix amb la campanya Viladecans en Co i que l'alcalde ha presentat a la trobada. Ara també treballem en interrelacionar les empreses entre si, en que tinguin capacitat de conèixer què és el que fa el del costat. Això els dona oportunitat per poder fer nous projectes i nous negocis, buscar nous mercats, ajudar-los a internacionalitzar-se també, perquè fa por sortir a l'exterior. Bé, tot aquest tipus de qüestions que abans no es feien i que ara són molt importants, i més en una ciutat com nosaltres, que ha apostat per la diversitat en les empreses i que, per tant, cada vegada tindrem més empreses amb més formes diferents de treballar. Hemos colaborado también en que estas jornadas de Viladecans Networking Day hayan sido posible y contando realmente pues un ejemplo práctico de lo que es el Viladecans en Co, con el objetivo realmente de acompañar a todas las compañías que están en esta fantástica ciudad a realmente pues crear proyectos de colaboración público-privado que hagan posible que realmente pues tenga beneficios para ambas partes. Per tal de facilitar el contacte, la part central de la jornada ha consistit en una sessió d'intercanvi i diàleg entre la cinquantena d'empreses viladecanenques que hi han participat. Iniciativas como del Ayuntamiento de Viladecans la tendrían que tener muchos municipios porque precisamente es la columna vertebral de la salida de la crisis y de la facilidad para poder hacer negocios entre las empresas. Y aquí trobar-te y tindre 5 minuts o 3 minuts com ens donen per poder explicar la nostra empresa, jo crec que és una bona oportunitat i, de fet, l'estoneta que estic amb que ja he estat en diverses empreses, doncs hem quedat per fer una nova, no sé, veure'ns un altre moment i intentar interactuar junts. Aquesta edició del Viladecans Networking Day també ha inclòs una xerrada sobre els reptes d'Europa i les empreses per l'any 2020.